Son nostra, que es titula My Best Way. Vull fer un incís. La Laura és molt generosa i diu cançons nostres, no, són d'ella, les fa ella. Jo me acoplo. El que ella diu jo ho faig, ho fa ella. Bravo! Bueno, aquesta cançó es titula The Best Way i parla de les inseguretats a vegades que tenim quan estem amb algú i creiem que no som suficient per aquesta persona i ens veiem una mica amb l'autoestima baixa, de pensar aquesta persona no sé si me la mereixo. Pues d'això n'hem tret una cançó. A veure què us sembla.